És un riu que passa a prop de ta casa. Està viu i porta històries a l'aigua. Si t'agrada escoltar, no deixes de cantar al teu riu que està viu i somriu. I naix a la muntanya, i passa per al coll, cosent Al meu abuelo li diuen Vicent. I ha vingut així a contar-vos coses del riu. Miguel, soc el iaio d'Èrica. Soc del Real. Puc parlar-vos de la part del Real. M'he menut poques coses. Ja ha sigut ja un poquetet més fadrinet, perquè jo m'he anat una vegada al riu, poques vegades fent el bany, sentit comentaris, han anat, que feien algunes barquetes en troncs i passaven d'una part a l'altra, uns altres es barallaven i, bueno, bé. Però que n'hi havia coses, no n'hi havia tablet ni altra cosa. Com ara m'han criat, antes no n'hi havia ni cap de futbol ni coses d'aixes, m'han criat vaig al riu. Anàvem tots al riu a jugar. I allí jugàvem tots. El riu este que ve ara, per vosaltres no ho conegut, venia antes Montauio. I la palanca, les persones que venien del Real a treballar a la fàbrica de seda, feien una palanca, i quan venien a arribar, a portar la palanca. I tenien que anar pregant a les persones per vindre a treballar a Monya, a la fàbrica d'on bar, que vosaltres no ho conegut, tampoc. I allí jugàvem nosaltres. Igual que vosaltres xiquets, ja no anàvem a Pasqua, doncs era una cosa gran anar per anar a la Mona al riu. El riu que venia antes, doncs venia en Montauia, s'estilava anar a pescar anguiles, era un riu anguilero. I avui, com no ve Montauia, doncs ja no n'hi ha anguiles. Per què se seca el riu? Pues se seca perquè no n'hi ha prou pluja, no plou molt, i entonces pues, el riu deixa de baixar, en cal que aplega fins a Villalonga, i de Villalonga cap avall ja no baixa perquè el gasten per a regar. Quins peixos viuen en el riu? Carpes, barbs, n'hi ha anguiles que han dit també. Veieu herbes del riu per menjar? No, en el bancal, en el riu no. No, en el riu herbes per a menjar jo no... En els bancals que n'hi havia vora riu, sí. Sí, són els bancals de taronger. I quines herbes? Entonces feien roselles, camarroges, s'estila molt encara avui la bleda, la plantes tu, un any i sempre hi. La gamma en bleda que el dia el xiconet antes s'estilava molt en les sèrpies, anàvem i portàvem com si fos una llometa d'eixes que passava l'àvia i agarràvem gambes, que la gamba que feia en blede, xicotiuiua, i era molt bona. Però avui en dia, en les sèrpies, no coneixem ja ningú lloc i volia àvia neta sempre. La gambeta, si no té àvia neta, no es cria en ningú riu. Les dones li anaven a llevar-les roba. Ara està a la fàbrica de Xova, que és on està la carretera, que coneixeu la carretera, allí n'hi havia llavors. I passava la sèquia i les dones anaven allí a llevar la roba. El riu per quin pobles passava? Passa per molts pobles, començant els més importants són Alcoi, Beniarrés, toca molts pobles, que hi ha d'Arnar, ja plega per aquí, ja tenim els més coneguts de Villalonga,
una botat a l'Orxa, el Beniarjó, Potries, o sigui, toca prou de pobles. Hasta el Moines. El Moiner I de la Boca, en Gandia. Bueno, pues el Vernissa és un dels afluents, és el més important que té en si el riu Serpis. Ve de la part d'Albaida, passa per Montitxelvo, toca alguns d'això, Benicolet, també toca, Termes, d'alguns pobles per allà dalt, i ve a parar a Ròtova, i de Ròtova ve juntar-se així en Beniarjó, és on s'ajunten els dos rius, el Vernissa i el Serpis. A part d'este, té altres que li ajuden a que el riu sigui més potent en caudal d'aigua, com és el Barxell, que naix per la Font Roja, i és també prou important, i un altre és el que ve de l'Encantà, del barranc de l'Encantà, que és un altre afluent del riu Serpis. Què menjaven les anguiles? les anguiles és un peix carnívor. Si li tires carn, se la menja. El xambric li agrada perquè és car. A quina mar arribava el riu Serpis? El riu Serpis aplega al Mediterrani, que és el mar que tenim així. No, estan vius. Són llambrígols. Són llambrígols. Són llambrígols. Això a mi m'encanta. Sí? Perquè en tinc. Quiero pescar. Mira, árbol, ¡Qué guay! Hasta los ¿Te acuerdas que vino mi padre? Sí? Bueno, doncs per parelles, ara cadascú buscarà un lloquet, passareu ahir a estacar-lo, de més grans. i per parelles es ficarà a veure si pica alguna anguileta. Quan l'Asta estarà sentat, sí. I està unit. A veure... Sí, se peda algú. Anem a pensar a veure què ha passat. Pensava en seguència.
No, què ha passat? Que no estaven peixos. No, que no n'hi havia peixos. I per què penseu que no n'hi ha peixos? Però està contaminat. Per què penseu que no n'hi ha Perquè peixos? estava contaminat el riu. Pot No, ser? va dir ma mare que estava malalt. Va dir que estava malalt. I per què penseu que no ha pescat? Perquè Per què, Melània? Perquè els peixos estan morts. No, Per què, Erika? perquè no estàvem en silenci. Per què, Andrea? Perquè quan l'àvia està contaminada, els peixos se'n van a un altre riu que està bé. I tu per què penses, Marcel? Perquè com estem xillant tant, els peixos se'n van baix les peres i no es poden veure. Bueno, pues no ha hagut sort. No li diuen quan ja ha vingut a explicar-nos coses del riu. Quan jo era menut el riu era molt diferent avui en dia perquè l'àvia anava a l'hivern, d'estiu ja no fallava. En aquesta època, que nosaltres érem molt menuts també, com ells, o un poc més, clar, pues, a la platja anava qui anava. Entonces, nosaltres, la norma nosaltres, per prendre el bany era anar al riu. Entonces, existien molts llocs a les revoltes del riu que formava el que diuen el bord, al remoure l'àvia, sempre era més fondo. I aquests llocs, quan l'àvia corria tot l'any, era àvia transparent, hi havia anguiles, hi havia peixet, hi havia tot. Entonces preníem el bany allà. I a part d'això, pues, també teníem sempre la cosa de dir, pues, anem a agarrar parotets que diem, les alívoles, a granotetes, i passar-ho bé per arreplegar coses així, animalets, i després ja ens dedicàvem, pues, inclús no teníem tampoc que era jugar al futbol. Entonces, què passa? Que a la vora del riu, pues, sempre hi havia zones que no es treballaven, i nosaltres potser agarrem un tron i fem un mig camp, ho despedregàvem tot, llevàvem totes les pedres, ho fem un panet, i anem a jugar al futbol allà, perquè aquí el poble, abans al carrer, no ens deixàvem jugar. Perquè no feu assemblea i els de Real i els germanes pues pegaven. No, perquè és que no eren tot el poble d'un costat i l'altre, sempre hi havia gent que era més conflictiva, més, per dir, més mala, anem a suposar. Però si eren 4 d'allà i 4 d'ací no podíem posar mai d'acord. Els xiquets també tiraven al ca i també jugaven al futbol. Una cosa ni l'altra. Les xiques, entonces, que antes, quan s'anava a escola, hi havia escola de xics i escola de xiques. Estan separats, no igual que vosaltres esteu junts un dia. Entonces, per norma, les xiques eren més... Hi havia algunes travesses, però eren més bones xiquetes que els xics. Entonces era molt difícil que feren acte. Eren més els xics, els que feren l'arc i feren jo el futbol. Les xiques normalment no juguen a futbol. Les xiques juguen més a botar la corda i altres coses. On menjàveu la gomona? Antes, quan eren majors, anaven a altres llocs. Però quan eren menuts, com nosaltres un poc més majorets, anaven al Coto, que és el riu, a Berenars-Lomana. El Coto és on baixa el riu Serpis, i després hi ha el riu, el Vernissa, que és un afluent del Serpis, i on s'ajuntaven els dos rius, ahir anaven tots a berenar. Teníeu mòbils o tablets quan anàveu al riu? El mòbil ni existia, pràcticament. Així n'hi havia... Mira si no existia el mòbil, i quan jo era menut, així hi havia en el poble que hi hauria més de 4 telèfons. Si gastàveu bicis per anar als llocs. El que tinguera bicicleta.
Ara tots teniu bicicleta. Antes en tenia qui en tenia. I així de menys com vosaltres no tenia ningú bicicleta. El dia de Pasqua Pepito plorava perquè el catxirú Estem berenant la mona en el riu. Podríem anar a fer esparrers. Quan ma mare veu... Ai, ai, ai. No m'ha fet mal.